El Centre Educatiu EFA Torrellàdua ha celebrat l'esmorzar solidari que cada any porten a terme en el Dia Mundial de les EFES. Les alumnes de quart de l'ESO han estat les encarregades de coordinar l'esmorzar. L'alumnat del centre i el professorat adquirien el seu tíquet per poder triar entre la gran varietat de menjar que hi havia a les taules. Hoy estamos haciendo un almuerzo solidario en el que tú das €1 y ahí en caja te lo cambian por un ticket. Luego vienes con el ticket a una mesa y te ponemos una porción de lo que tú quieras, de dulce o de salado y un refresco, un vasito de refresco, que es muy importante y además a las alumnas nos enseña pues, la importancia que tiene también y lo importante que es saber estar detrás de, ¿sabes?, cara al público. El tema solidaridad también, porque a mí me parece muy bonito que después el dinero, en vez de quedárnoslo, lo donemos a una asociación que de verdad lo necesita. Aquest esmorzar solidari té com a objectiu recaptar fons per a les EFES més desfavorides ubicades arreu del món. Les EFES estem per tota Espanya i entonces estem organitzats a través d'UNEFA, no? Estem ahí. I des de fa uns 10 anys se va anomenar el Dia Solidari de les EFES. Entonces, en totes les EFES d'Espanya, más o menos ese dia o al voltant d'aquest dia, cada EFA fa alguna activitat per a replegar diners i per ajudar a EFES que estan en Sud-amèrica, en Àfrica, és a dir, escoles familiars agràries que necessiten recursos econòmics, sobretot. Pues este día realment el que s'està fent és un almorzar solidari, els professors, algunes famílies, els alumnes compren tíquets per comprar-se l'almorzar i aquests diners els enviem a Madrid, a UNEFA. I des d'UNEFA se destinaran a 2 projectes, en concret este any va ser per a Perú i per a Guatemala. Una activitat solidària emmarcada en l'octava setmana europea de formació professional que es porta a terme de manera tradicional en el Dia Mundial de les EFES.